l'Albufera està farcida de tòpics. Un dels tòpics és que la Palmar se diu que és una illa, i la Palmar no és una illa. És un apèndix que, òbviament, està creuada per aigües, però no és una illa. Ella volgueren ells estar isolats, però no estan isolats. Que era el llac, sobretot perquè, com van il·lustrar, ell refusava les zones insalubres com eren les zones de la marxa, que estaven en la Catalunya, es feien uns barrancs, però diguem escriure els seus temps. I també molt valorada i també molt estereotipada gràcies a ¡Qué pasada hacer ese paseo! Con lo verde ¿verdad? Que estava. Aneu així per allà. Quan deixiu la porta deixeu junteta. No la deixeu oberta. Vale. T'ha agradat l'excursió? Molt. La recomanaries a alguna amiga o algun amic teu? Sí, ja l'he recomanat perquè la facin. Quantes porteu la gent de Filferranda? Pues en broma ya portem lo menos. Yo 3 anys, 3 o 4, sí. Sí, este terreny són de secà, però serien parts, sí, estan parats que són les barraques, el paisatge, este paisatge és preciós. Son excursiones y cultura diferente y nos gusta mucho precisamente por eso. Bueno, la Albufera es que es un encanto, es una pasada. És super... No, però la Albufera, en la barca... Jo he fet un sopar en l'Albufera. Ah, bueno. Nosaltres no fem sopar. Però lo que fem... Tiene que conservar y tal, claro, es una pasada. Vale, moltes gràcies, Desaiguaven a l'Albufera, simplement, sense més, el Parc Natural de l'Albufera, que se declara ara fa 25 anys, està composat de 3 parts. La primera sería el llac estrictament dit, i així diuen el poema. Me levanta, Berta. Hola, ya, tranquilo. Pero ya no me quiero, porque tú ahora vi, que digo, te va a ver que tú, no, yo voy a decir a la cámara, ya no sé que no mosquete. Ahora, tiene que saber que me... No, es que he puesto que es la hora. La universitat ens deixa un parell de nits a l'any que passegem pel Botànic i que fem un acte de poesia, de música. Hola, com te dius? Javier. I què tal, d'on eres tu? Jo soc de Torrent. Sí? I portes viatjant molt temps en Filferranda? Oh, sí, ja fa molts anys. Molts anys, no? I que m'ha agradat, doncs, a tornar. El balanç com ha estat de començar a estar fins ara? Jo te podria dir que perfecte, perquè tots els viatges m'han agradat. Sí, t'han agradat tots els viatges? Tots.
Jo no... Normalment la gent els guies, l'organització, poquetes vegades podria dir que tinc com una pega. Hi ha algun viatge que t'ha agradat així especial que t'has dit, mira, este el recomane el meu millor amic? Home, jo és que fem molts, entonces... Te tinc que dir una cosa, i és que la majoria, si el que li agrada viatjar, així pot agarrar quasi el que vulgui, perquè de tot s'ho va passar bé. Vale, moltes gràcies, De res.